de tastar ens aniria molt bé. I llavors serà la que farem servir. I bueno, com que ara ja són les 8, doncs ara ja canviem d'Instagram, i si ja, doncs ens passarem cap a Sant Llorenç. Bueno, que tenim aquí doncs, amb l'Instagram de Sant Llorenç. Bueno, adeu amb els de Calfero i ja em posem amb els de Sant Llorenç amb l'Instagram. I el que anava explicant, bueno, bona tarda a tothom. Estem en aquest tas del Viard, vam fer un de vins blancs, un de rosat i un de negre. I ja, rosats no n'hem fet, és el tercer. Jo ja, com que ja vaig parlant, i el blanc va ser de xarel·los, que vam tastar tres xarel·los de tres cellers, tots d'aquí del Penedès i propers, que va ser Esteve Gibert, va ser Finca Perera, i 10 d'abril. Després, la setmana passada vam fer un tast de negres, que vam tastar uns vins de l'Empordà, del celler Maspòlit, vam tastar, m'ho ha dit, un cellet de Mas d'Emperi, del Priorat, i després també vam tastar de Tarragona, de l'Eduard Sant Romà, del celler Sant Romà de Vila-rodona. I avui ja el dedicarem als escumosos, i tastarem tres escumosos diferents. Que aquests escumosos, doncs, són, de moment els tenim a la nevera, imagino que de moment els tenim tots també a la nevera, i després tastarem la plana d'en Jan, que es diu Magnànim, que és del celler, la plana d'en Jan, que és també, i després un cava de Can Pasqual. Llavors, doncs, és una mica el que anem tastant. Ara us faré una mica d'introducció de com es tasten els escumosos i les característiques, i després ja anirem donant pas a cada celler perquè ens expliqui el vi, obrirem cada ampolla, ens servirem i llavors anirem tastant i anem comentant. Recordar que sempre pendent de la setmana passada o de fa dues setmanes, que algú em va preguntar si les botes de fer les barriques, sempre parlàvem de roure francès, roure americà, origen americà d'Estats Units, origen francès, però també estàvem parlant del castanyer i preguntàvem, i el castanyer d'on és? Doncs bueno, vaig preguntar aquí a la Boteria Torner, que és la d'aquí del Penedès, que està entre Avinyonet i Vilafranca, i ells doncs, són els grans passistes amb bota de castanyer. I em van comentar que ve d'un bosc d'arbúcies, o sigui, que és d'aquí del Montseny, les botes de castanyer. O sigui, estem parlant de producte de proximitat. Quan parlem de xarel·lo i amb bota de castanyer, tota la influència és d'aquí, i tota la relació, doncs, perquè estem parlant producte molt autèntic de la terra. I després, que també s'estan començant a fer proves amb roure de Prades, de Tarragona, diríem, però que això encara s'està començant, però que seria com roure francès, però ben bé no és, que seria roure europeu, però cada roure té una mica la seva peculiaritat. I llavors, bueno, era una pregunta de les que hi havien que van quedar, doncs, bueno, que si voleu anar preguntant coses, ho intentarem, doncs, d'anar contestant. I llavors, tema copes, fem servir les del Viard, que és la copa polivalent de tastar, i que ens va bé pels negres, pels blancs i també pels escumosos. L'únic problema que té aquesta copa és que no veurem bombolles, que a l'hora de descriure un vi, doncs, un escumós, doncs aquí no ens trobarem cap mena de bombolla, o molt poqueta, només si està una mica ratllada. Bombolles. Perquè normalment doncs, quan surten cal que tenen que estan trucades, que tenen amb làser i fan un puntet aquí, però al final, si us ho mireu, la forma també d'entrada, el que va bé és que tanqui una mica i aquesta copa ja ens fa aquesta funció. Per caves joves potser seria molt just, se'ns escaparien els aromes, però aquí ja estem parlant d'escumosos que comencen del 2017, que ja estem en mínim de 2 anys de criança, o sigui que ja podem anar amb aquesta copa. Que, en canvi, fos un cava, un escumós jove, podríem anar amb la copa més tipus flauta, més allargada, més vivacitat, més frescor, que en canvi aquí la copa del Viard que tots teniu a casa, doncs, que ja va venir doncs, amb el PAC doncs, gràcies a l'Ajuntament de Sant Llorenç. I llavors, pateixo. Una denominació d'origen vol dir que és una regió determinada que, com parlaríem de Rioja, com parlaríem de Ribera de Duero, que tenen, pues, és una zona geogràfica marcada, i aquesta zona geogràfica marcada és la que, on es fa el cava. El que passa que és una zona geogràfica molt gran, i al final molt ens hem acostumat, com abans tothom, els meus pares, els meus avis, deien, pues, li deien xampany, perquè quan veien un vi amb bombolles, deien, ostres, això és xampany, i tot era xampany, tot el vi amb bombolles. I ara, doncs, després d'aquesta denominació d'origen, té una història de l'any 87-88 es va crear, o sigui que ja estem amb més de 30 anys, i clar, ja hem arribat a que diem cava a tot el vi que té bombolles, i llavors, sigui cava o posi no a l'etiqueta. I per això avui aniré dient moltes vegades cava, quan a l'hora de la veritat doncs, estàs tastant uns dos productes, els tres que tastarem, que l'etiqueta no hi posa la paraula cava i que no està arreglat per la denominació d'origen.
ja a partir de que hi havia un consell regulador dels vins escumosos a Vilafranca que regulava com estaven fets els vins escumosos. No regulaven gaire l'origen. Separaven si era un vi gasificat, si era un mètode xermat, que és en fermentació d'ampolla, o si era amb el mètode del vi escumós criado en cava, que era el vi que fermentava l'ampolla amb el mètode Champenoise o mètode tradicional. Llavors, aquest consell regulador, doncs, l'entrada de la Unió Europea, doncs, es va passar a ser una denominació d'origen. Llavors es va buscar un origen. I el criteri per crear aquesta denominació d'origen va ser tots els pobles on es feien escumosos amb el mètode Champenoise o el mètode tradicional de segona fermentació a l'ampolla. Llavors fa que la majoria de cellers estan aquí al Penedès, però ens trobem que està permès elaborar cava amb el nom de cava a diferents zones de Catalunya i fins i tot alguns pobles de diferents espais d'Espanya, vull dir, arribant al poble de Mendralejo, Extremadura, que pels de Sant Sadurní doncs es fa una mica de ràbia, que diuen que és la capital del cava d'Extremadura, i això doncs, per nosaltres Sant Sadurní doncs, una mica és la capital del cava, i aviat serà de les bombolles, perquè s'elaboren molt bones bombolles aquí a Sant Sadurní. Llavors, això és una mica la història, i llavors al crear aquesta denominació d'origen es mirava, doncs, l'origen era una mica poc important. I llavors al final parlem sempre, quan expliquem l'elaboració del cava, sempre parlem de mètode d'elaboració i donem poca importància a l'origen. I rere a donar poca importància a l'origen han anat sortint altres mencions o altres denominacions que s'ha donat una mica més de valor al producte. I llavors estem compartint zona amb la denominació d'origen Penedès, que fins ara sempre la DO Penedès era com un pacte a les bodegues, el que feien era fem els vins dintre la DO Penedès i els escumos els fem dintre la DO Cava. Però al final es va dir, doncs, es poden fer escumosos dintre de la DO Penedès. Llavors es van dir, doncs, mira, fem escumosos i, bueno, i es va crear doncs, l'escumós Penedès. I aquest escumós el que és una mica, sabem que és de la zona geogràfica del Penedès. L'únic que, per exemple, el Cava està marcat de les varietats Macabeu, Xarel·lo, Parellada, llavors el Chardonnay serien les quatre varietats blanques autoritzades. Amb la DO Penedès hi ha més varietats autoritzades perquè dintre dels vins del Penedès doncs hi ha, bueno, dintre la denominació d'origen doncs, es permet el Riesling, es permet el Gewürztraminer, el Sauvignon Blanc, que es podrien fer escumosos d'altres varietats, no només de les típiques. Però el que sobretot és important del clàssic Penedès és que ens marca la DO Penedès, ens marca la zona vitivinícola del Penedès. Que això doncs, ens va molt bé, bueno, tinc un mapa gros, però al final agafaré un mapa que tinc aquí, que després que parlem de Corpinat, però la zona, aquí aquest mapa ens va molt bé perquè tenim tota bueno, nosaltres estaríem, a veure, sí, aquí a Sant Sadurní i aquí hi hauria Vilafranca, el mar aquí sota, doncs, clar, això és una mica complicat, però, bueno, però crec que va molt bé, que tota aquesta zona d'aquí groga és la que ens marca la denominació d'origen Penedès. En canvi, la DO Cava, per tant, és molt més gran que la DO Penedès, que se'n va fins a Montblanc, tot el que és la Conca de Barberà. I llavors, la DO Penedès, doncs sabem que tots els escumosos del Penedès estan fets amb aquesta zona, amb raïm procedent d'aquesta zona geogràfica. O sigui, que va, diríem, jo sempre dic que va del Pont del Diable a Martorell fins a l'Arc de Barà. Seria una mica la zona, i fins al mar, doncs, a Vilanova i Sitges. Llavors, vam tenir, doncs, es va crear aquesta, bueno, dintre la DO Penedès va permetre, i es deia escumós Penedès. El que passa que el nom escumós, sempre escumós ho associem a un producte doncs, de baix nivell. Llavors se li havia de donar un nom. A França, els escumosos que no estan dintre la missió d'origen Xampany en diuen cremants, que hi ha el cremant d'Alsàcia, el cremant de la Borgonya, el cremant de Loira, bueno, totes les zones tenen doncs, el cremant de Bordeus, tenen el nom de cremant. El que passa que aquí dir-li cremant, doncs, ho associava amb el gran cremant de Codorniu, que era un producte de baix nivell. Llavors es va trobar aquesta paraula clàssic, que la paraula clàssic doncs ens ve associat a que és el mètode, també en diem mètode Champenoise o mètode tradicional, però també és el mètode clàssic. I llavors per això doncs, ara diem el clàssic Penedès, que seria el vi escumós de la DO Penedès, o sigui, fet dintre aquesta, la zona geogràfica de color groc. I llavors aquí sabem que tenim un origen molt més clar que amb la denominació d'origen Cava.
Però això també és una mica relatiu, perquè cada celler, al final, hi ha cellers que tenen vinyes pròpies, que sap segur d'on et ve de les seves vinyes, i cellers que compren el vi, que serien una mica cellers més grans, que compren vi base i llavors ve d'un lloc o pot venir de qualsevol lloc, com si estéssim podem portar raïm de base cava del Mendralejo i portar-lo a Sant Sadurní, o viceversa, perquè tot pertany a la mateixa denominació. És com si me'n vaig a Sant Sadurní a buscar raïm a Sant Llorenç, vull dir, estaríem parlant de lo mateix. Tot i que ara estem en zones sanitàries diferents, que això, però també és una història una mica semblant. Ara ja em complico la cosa, eh? Vinga, anem a parlar de vins. I llavors, aquí, doncs, tenim el clàssic, llavors hi hauria el clàssic Penedès, i llavors tenim el clàssic Penedès, i llavors ara hi ha la nova cosa una mica, que és el tema del Corpinat, que no és... Diuen, és un grup de gent que són els raros. No. Són gent, són bodegues que el que tenen és molt clar la seva manera d'elaborar i de fer els vins. I llavors han volgut que es doni molta importància a l'origen, que sobretot siguin cellers que s'elabori tot el procés d'elaboració a casa seva, diríem, que sigui des de vinya fins al final de tot. Marca col·lectiva que nosaltres no volem sortir de les denominacions d'origen, volem que se'ns vegi que nosaltres tenim uns trets característics que potser altres cellers dintre de la denominació d'origen cava o dintre de la denominació d'origen Penedès no ho tenen. I llavors ells, la idea va ser, van crear una marca col·lectiva que es va crear una associació, que és una associació que es diu Corpinat, que és el que dèiem aquí, de Corpinat. Bueno, potser es llegeix al revés, això ja no ho sé jo si es veu bé, però bueno, hem de millorar en properes vegades. Doncs Corpinat, que ve de nascut, nat, nascut, al cor del Penedès, del Pinar, seria. I llavors, doncs, aquí, nascut al cor del Penedès, doncs, és perquè, clar, diu, quin nom més raro que han fet aquesta gent, que no podien crear un nom més maco. Doncs, bueno, els noms, al final, t'acostumes i pot ser maco, pot ser lleig. El que passa és que, clar, costa molt de trobar una marca que no tinguis cap referència a res que després no et puguin arribar, doncs, a impugnar o a dir que... I llavors, ells el que van crear era una associació de cellers que tenien vinya pròpia o que tenien vinyes controlades, o que sobretot donant importància a vinya pròpia, vinificar el vi de la propietat, i que tot el procés es faci dintre el celler. Llavors ells van marcar una zona geogràfica que seria la tradicional del cava, que és aquestes línies vermelles, que una mica d'agafar Sant Sadurní i Vilafranca, ens talla el Garraf, que representa que Vilanova Sitges ja no entraria i estem una mica, s'acaba les muntanyes del Garraf, i aquí sí que arriba cap a la Llacuna, tot i que sigui aquesta zona per fer el copatge, doncs, tradicional dels escumosos. I llavors, doncs, és com s'ha fet. I s'ha creat aquesta zona. I per tant, doncs, per estar dintre Corpinat, doncs, has de tenir tots les vinyes aquí, o tenir, si no són vinyes pròpies, has de fer contracte amb el pagès a 3 anys vista. O sigui que no pots dir, aquest any te'n compro, aquest any em sobra raïm, aquest any me'n falta, sinó que has de tenir una previsió per... Bueno, al final, la idea és tenir productes amb identitat, que tu no pots canviar l'identitat d'un producte perquè canvia la tendència un any vista. Ara agrada l'escumós amb Chardonnay, ara agrada... Doncs ara canvio. No, doncs la idea, doncs, és que hi hagi com una mica, que sempre sigui una mica la mateixa personalitat. I llavors també donant molta importància a les varietats tradicionals. El macabre de xerro parellada també està autoritzat al sumoll, que la DO Cava, per exemple, no ho té autoritzat. I bueno, i això que deia, vull dir, ells van crear l'associació. I llavors al crear l'associació, que primer eren 6 cellers, ara em sembla que ja són 10, bueno, el Marc de Can Descriu ens explicarà més bé, però es va crear una associació amb la idea de continuar estant a la denominació d'origen Cava, a la denominació d'origen clàssic Penedès. Però la DO Cava no va permetre, doncs, que es posés la menció Corpinat a les etiquetes. I bueno, aquelles coses que passen, doncs, al final diu, mira, doncs, anirem per lliure. I llavors doncs, han anat per lliure i han sortit de qualsevol denominació d'origen. I llavors, com que han tirat enrere, tenen per exemple que és com un vi de més valor una denominació d'origen que un que no ho és, i llavors doncs, han pogut passar ràpidament de ser un vi amb DO a ser un vi sense DO, però amb la menció Corpinat, que ells tenen uns auditors que els hi està, doncs, controlant que segueixin, doncs, tots els seus estatuts de l'associació, que es vagi complint, doncs, el reglament, que al final amb tots els interessa, doncs, de que es faci un producte que se segueixi aquests paràmetres. Temes de criança seria, bueno, varietats una mica macatxera o parella, i tema de criança, la DO Cava et permet, són 9 mesos de criança mínima. La DO Penedès ha marcat 15, que seria també
tots els caves dintre, caves, tots els comors dintre la DO Penedès Clàssic Penedès tenen mínim 15 mesos que serien reserves, que amb la menció, amb la DO Cava, quan hi és 15 mesos es pot posar l'etiqueta de reserva. I amb Corpinat han marcat 18 mesos, que els escomors Corpinat han de tenir com a mínim 18 mesos de criança. I llavors, bueno, això seria una mica d'introducció. Pregunteu-nos coses a través del chat i ara ja anirem per destapar la primera ampolla. Agafem el de Can Descregut, que ja pues, el veieu, és el que hi ha a la R, el Descregut, i llavors aquí jo ja el vaig per obrir l'ampolla. I llavors jo sempre, doncs, obrir l'ampolla sempre hem de deixar el dit a sobre perquè no ens surti disparat. Llavors li traiem el caputxó, la càpsula, sempre la traiem així. La càpsula sempre, doncs, ja no ens serveix. Llavors el tap, doncs, jo sempre veieu, tenim el dit aquí dalt, dono les voltes amb el morrió per treure'l. I llavors aquí el que és donar la volta per sota, que és una mica la cosa, doncs, que hi hauria, doncs, de que... I la idea és de no fer soroll. Que no seran d'entrar els veïns que estem fent un tast de cava, no, això és una broma, eh? Però la idea seria així, de manera oficial, doncs, de fer, i llavors, doncs, lliurem el tap i veiem a veure com està. Doncs ara aquí, bueno, ja s'ha incorporat el Marc Milà i l'Aranxa, no sé si també hi és, però, bueno, molt bé, hola. Doncs, què tal? Molt bé. La idea, doncs, una mica, doncs, ara ja començarem tastant aquest Corpinat. Si ens podeu explicar una mica, doncs, el celler Descregut, doncs, quan vau començar i on esteu, una mica per una mica, doncs, saber el que ens tenim aquí. Sí, sí, que, sí. Si et sembla, Marc, o bueno, on, sí. On esteu, a Vilobí, no? O, sí, no? Estem a Vilobí, és a dir, la masia Can Descregut està a Vilobí del Penedès i les vinyes, de fet, estan la majoria al municipi de Vilobí i després una part a Pacs i una part a Sant Martí. És a dir, diguéssim que estaríem el que seria... la conca de la Riera de Llitrà que desemboca al Foix. Doncs les aigües d'aquí ja van cap al Foix. La majoria, doncs, a partir de la Carralada, no?, que separa, doncs, les dues vessants, doncs se'n va cap a l'Anoia i el Llobregat, aquí anem cap al Foix. Llavors, nosaltres aquí estem més o menys a uns entre 200 i 300 metres d'alçada i el que fem, sobretot, és treballar en varietats, doncs, les tradicionals, amb xarel·lo, macabeu, xarel·lo vermell. Vam començar, doncs, amb el xarel·lo vermell fa més o menys 15 anys, a recuperar la varietat. També tenim sumoll, encara tenim merlot, però sobretot hem anat, doncs, tirant cap a el que és les varietats tradicionals. Tenim vinyes velles, vinyes, doncs, de 50, 60, 70 anys, per exemple, aquest cava, doncs, una part en té de vinya vella, el macabeu en concret, i el que fem nosaltres és, per un cantó, vins escumosos, un 50% de la producció són vins escumosos, i la resta són vins tranquils amb aquestes varietats, la majoria monovarietals, de xarel·lo, xarel·lo vermell, sumoll, això és el que fem. Treballem amb agricultura ecològica. I, bueno, i com m'explicaves, doncs, en aquest cas, en aquests escumosos, el que fem és el procés complet, doncs, a casa, des de la collita, que és manual. Amb Corpinat sempre la collita té que ser manual. Això són les diferències amb altres, diguéssim, amb altres DOs. La collita té que ser 100% manual. I després la vinificació es fa a casa, és a dir, no es permet comprar vivase. De fet, nosaltres, el nostre celler és un celler relativament jove i al principi el nostre, diguéssim, el nostre principal... font de feina al celler era fer vins de granel i vendre'ls. Sí, sí, sí. Fer vivàs de cava. Llavors va arribar el moment, doncs, que vam començar, doncs, fent els nostres vins fins ara, i vam anar deixant, doncs, això. I ens vam trobar una mica, doncs, que amb cava, amb la marca cava, a cops és molt complicat, perquè és el que explicàvem, no? Cava, doncs, no té un territori concret, no? Doncs pot fer cava a altres parts d'Espanya. Llavors, doncs, qualsevol DO necessita que tingui, doncs, un àmbit territorial, amb un clima, un terroir, que tingui un origen més concret. I el problema per mi de cava és això, aquesta disgregació, no?, que fa que, així com en altres països, doncs a França, no?, el Xampany és de la Xampanya i els cremants són de diferents zones, aquí això no passa. Per això una mica, doncs, el Corpinat o Clàssic Penedès va sortir una mica per això. I, bueno... Llavors, bueno, el cava que... Bueno, és sense voler... No, és inevitable, és inevitable. I llavors, bueno, el Corpinat, amb aquest estem parlant d'un 2017, que tindria uns dos anys de criança, i treballeu, és macabeu xarel·lo parellada, o parellada no en porta, o com... Porta, aquest porta bàsicament un 50% és xarel·lo, sobretot, doncs, perquè el que més tenim és xarel·lo, i també, doncs, perquè el xarel·lo dona sempre... més capacitat d'envelliment, més estructura, un punt més de tenir, que li dona, doncs, una bona acidesa, estructura, això fa que, doncs, que per llargues criances el xarel·lo sigui, doncs, una bona varietat. Després té més o menys un 40% de macabeu i la resta és parellada. Nosaltres de parellada en tenim poca. Aquí potser hi ha això, hi ha un 10% de parellada
perquè al final aquí on estem, Vilobí, doncs no és una zona que l'aparellada doncs, arribi a madurar molt bé. Necessita una mica més d'alçada. A partir de Font-rubí cap amunt és on te trobaríem més les parellades. Aquí doncs tenim parellada, però quasi de forma anecdòtica. De fet, fem dos espumosos, l'altre només és xarel·lo i macabeu. Vull dir que hi ha parellada aquí, però diguéssim que a nivell organolèptic quasi seria imperceptible. Penso jo, eh? També depèn dels anys, eh? Anys que potser n'hi ha més, menys. Però aquí estem parlant d'un 10% més o menys. Però és totalment, és brut natura, seria totalment sec. I llavors... Brut natura, no hi ha res de sucre afegit. Diguéssim que la particularitat és una mica doncs, que a l'hora d'elaborar el vi base, el que es fa doncs, és una criança amb mares. Aquí es cull separadament doncs, les diferents varietats. Es fan tres vins bases que després s'ajunten, doncs, es fa un cupatge, que això doncs, normalment és quan, quan els vins han deixat de fermentar. No? Doncs, es deixen doncs, una mica reposar, es fa un trasbal, s'ajunten els vins i en aquest cas el que fem és deixar més o menys tot l'hivern amb inoxidable, més o menys doncs, 6 o 7 mesos, fins que fem el tiratge, que l'acostumem a fer el mes d'abril. Per exemple, aquest, aquí, posem el que és la data de... No sé si es veu, però aquí darrere hi ha la data de tiratge, que és quan es va embotellar, que això va ser l'abril del 2018, i posem la data de desgorjat, que això és una altra de les coses obligatòries en Corpinat. Que consti, doncs, el temps real que té, en aquest cas, l'escumós, no?, de criança. Llavors, doncs, aquí el que fem és, amb aquesta criança del vi base, és una criança amb mares, és a dir, no hi ha una filtració, i després l'estabilització és natural. És a dir, el vi no es passa per fred, simplement, amb els freds de l'hivern, amb inoxidable, deixem que tot el tartàric precipiti. Llavors, doncs, sí que es fa una filtrada abans de fer el tiratge, però no hi ha doncs, un procés agressiu en el sentit de refredar molt el vi, que una mica doncs, et carregues la part doncs, aromàtica, gustativa. Sempre vas perdent, no? Quan més intervens moltes vegades. Aquesta és la idea. I llavors, doncs, la criança aquesta d'uns doncs, 2 anys, el que busca bàsicament és la cremositat, no? Sobretot la integració d'aquest carboni, no? Que amb el temps doncs, en resulti més agradable, que no sigui agressiu, que sigui cremós, i que comenci a haver-hi doncs, el procés d'autòlisis, no? Donarà ja aquells aromes terciaris, no? Aquelles puntes d'oxidació, aquelles puntes de torrats, una mica és això. Però encara, millor, això. Encara no els hi trobem, vull dir, aquí està doncs en el seu... Clar. Aquí estem en el punt clar, aquest... mig, diríem, estaríem amb el... Però bueno, que està bé, vull dir, doncs, com és polivalent seria aquest, tant per veure clar, el cultiu aquest... com per acompanyar el menjar. Jo suposo que la gent té el que es va fer el tiratge el febrer del 2020, però, per exemple, nosaltres ara ja... El desgorj seria el que es va fer. Ai, el desgorj, perdona. Jo tinc el febrer 2020, sí, potser que tots també clar. Ho anem tenint. I el... Tothom té 2020. I 18, que té 2 anys de criança, diríem. Aquí té 21 mesos, més o menys. Sí, sí, sí. Clar, normalment el promig d'aquest escumós són quasi, perquè això es ven més o menys en un any... doncs resulta la mitjana acostuma a ser uns 24 mesos. Acabem quasi amb 30 mesos, va canviant. Per exemple, nosaltres doncs, ara hem desgorjat maig del 2020, durant 2 mesos no hem desgorjat pràcticament per tot el que, doncs, sí. Que hem tingut. Llavors, ja veus, també vas notant aquest punt d'evolució. Sí, bueno, jo també, bueno, això del desgorjat sempre a vegades el dilema que sembla com una data de caducitat, la data del desgorj, però crec que és una informació a l'ampolla, diríem, que moltes vegades diem que al cap d'un any es fa malbé. No, no es fa malbé a les comunitats. No. Et dona informació que pots saber, el trobaré més evolucionat, menys, que a vegades també t'agrada trobar un escumós pues, que està més... I després més... et dona una informació molt important, que és el temps que ha estat en criança. Clar. Sí. El temps ha estat en criança, perquè, per exemple, amb cava moltes vegades ni és obligatori posar l'anyada. Pots comprar una ampolla de cava que no posi ni l'anyada, ni la data de tiratge, ni... Llavors no saps si allò ha estat en aquella botiga 4 o 5 anys, si és una barreja de vins de diferents anyades. Una mica, al final, la informació és important, llavors cadascú sabrà, coneixent una mica la casa, en quin moment està millor, doncs, cada... Vull dir, un cop el cava s'ha desgorjat, i això està demostrat, vull dir... Hi ha escumosos que al cap d'inclús 10 o 12 anys està molt bé. El tap també és important, no? L'evolució, l'acidesa que tingui el vi. Dir, al final, és afegir informació perquè la gent doncs, sàpiga en quin moment ens trobem de la pel·lícula. És així una mica. Jo que trobo... Bueno, ara que estan... Bueno, surten també els aromes clàssics de poma, una mica vegetal, i llavors també pues, en boca és la sequetat aquesta una mica del brut natural, però també té un punt amarg que et fa salivar i que et ve de gust doncs, de veure més... Exacte, de repetir. Sí. Llavors també,
En Boca també té un punt salí, un punt final salí, aquest punt mineral que dona molt xarel·lo. Per exemple, aquí a Vilobí, doncs, tenim força presència de guix a les vinyes. Això també dona aquesta aportació de salinitat, que els hi va bé aquest final una mica, doncs, per combinar sobretot, doncs, tot el que seria, doncs, ostres, per exemple, marís, sí. Closca. És una bona combinació. No, molt bé. I Marc, una última pregunta. Bueno, la Corpinet ara sou 10 o 11? Vosaltres sou el 10. Últim que heu entrat. Som els últims. Nosaltres vam entrar el passat gener, el mes de gener passat. Sí. Va, ara són 10 cellers. Molt bé. Molt van començar 6. Sí. És a dir, el van fundar 6 cellers van fundar Corpinat, una mica amb la idea, doncs, de poder constar en algun lloc de l'etiqueta dintre de cava que hi havia un procés d'elaboració, doncs, regulat, autorregulat, però auditat, des de fora, en què, doncs, posés en valor, no?, una sèrie de treballs, no?, que moltes vegades, doncs, a les fosques amb una etiqueta no es veuen, no? Bàsicament, els paràmetres de Corpinat són collit a mà, que sigui sempre ecològic, que la criança mínima que sigui de 18 mesos, i per mi el que és més important, que el 100% de l'elaboració sigui el celler. Uh-huh. És a dir, que no es compri base cava, que no saps d'on te ve, o que no saps de... Vull dir que aquí cadascú pot fer el que vulgui, i està molt bé comprar base cava, però està bé també explicar, doncs, d'on te ve, de quines vinyes són, no? Una mica que hi hagi, doncs, aquesta informació màxima, no?, perquè la gent sàpiga el que està bevent i es pugui traslladar amb aquella beguda a un territori, que molts cops en el cava això queda tallat. Sí, sí, jo moltes vegades algú em pregunta, cava, ai, Corpinat és qualitat, dic, no, és personalitat, no sé si es pot arribar a... perquè pot ser que t'agradi, com que no, però és que sobretot el que esteu intentant, o cadascú que també, que dintre Corpinat, cada elaborador sigui diferent, que vull dir, que puguis fer un tast de diferents Corpinats i que no, bueno, seguint els paràmetres de varietat i tot, però que el producte cada celler també tingui la seva manera de... Exacte, al final seria com qualsevol... És com qualsevol D.O. de vins, al final, perquè el que és el punt també molt important de Corpinat és que està en un àmbit que és el Penedès, no? Doncs és i aquest Penedès, doncs, ens dona, doncs, el que parlàvem abans, un terroir, no? Un clima, un sol, una hidrografia... Tot això, doncs, dona unes particularitats i dona una tipicitat, que al final les D.O.s totes penso que han de tindre la seva tipicitat. Després cadascú tindrà el seu estil i la seva manera de fer. Però és el que marca, no?, un territori i el que fa, al final, marca, que també això és important, no? Ja, clar, no, que... Guanyar prestigi, perquè, doncs, ja sabem tots què passa amb els escumosos, en general, des de fora, no?, els escumosos d'Espanya, que sempre estan en valor més baixos, no?, que altres. Una mica aquesta és la idea. Bueno, doncs, bueno, moltes gràcies, Marc, vull dir que... Sí, home. Que ja, encantats d'haver-ho tastat aquí i, bueno, un altre ja farem un tast i... I, bueno, i els vindrem a veure a Vilobí, ja, on ens veurem a Sant. Sí, home, quan vulgueu, quan vulgueu. Els de la fase 1 ja podeu vindre tots. Els de la fase 2 ja no ho sé. Els senyorets no, encara els hi queda fora. Ah, tampoc? Vale, vale, vale. Doncs vinga. Perfecte. Adéu. Moltes gràcies, salut. Gràcies, salut a tothom. Adéu. Adéu. I llavors, bueno, ara el que farem serà, doncs, baixarem una mica, no ens anirem gaire lluny de... Bueno, ja anirem pel segon escumós, que és el de la Plana d'en Jan, que es diu Magnani, que tot avui estem també amb cellers minis, tot coses molt, molt petitonetes. I llavors ara ens anirem una mica, estem bastant a prop, estàvem a Vilobí, i ara baixarem, doncs, cap a Pacs del Penedès, a veure amb el Joan, que bueno, no sé si voleu ja anar obrint l'ampolla. L'altre dia era molt més fàcil, perquè ja tenim tot obert i quasi tot servit, que aquí tenim, doncs, el vi, doncs, la Plana d'en Jan i, bueno, l'anem per obrir. Torno a explicar com jo obro les ampolles, que sempre em fa gràcia, i llavors, bueno, el que fem és obrir les ampolles. Aquí estem parlant, ja ens ho explicarà el Joan, però de poquíssimes produccions. L'altre celler era petit, doncs aquest encara més. I llavors, bueno, sempre el dit a dalt, durrem les voltes, doncs, aquí al morrió i destapem girant l'ampolla, no girant el tap. I ara he fet un pet petit, hauria de fer així sempre. Olorem que no tingui gust de tap i llavors ja, doncs, ens podem servir. La idea, doncs, bueno, normalment els escumosos és allò que no et surti la bromera, doncs, a top, i la idea és servir-ho en dues fases, perquè aquí estem amb una copa bastant gran, però que també, doncs, ens... sempre s'ha de servir una mica, doncs, en una vegada, i llavors acabem de,
d'omplir. I la idea doncs, és que aquí normalment el que comentava abans, que veuríem les bombolles, però aquí no ens surten bombolles, no es fa el rosari típic, que és el que et va pujant doncs, aquí les copes doncs, que ens van doncs, pujant, que, bueno, que tenim aquí, que van fent la... Bueno, va pujant per aquí, i llavors, doncs, això. I llavors, hola, Joan, què tal? Bones, què tal? Com aquí va això? Aquí les vinyes, ja et veig. Bueno, sí, estic esporgant ja, directament. Molt bé, molt bé. Doncs ja ens han servit el teu escumós, bueno, el clàssic penedès, que també sí. Bueno, seria cal. I una mica saber, bueno, Vilobí, sabeu, m'imagino on està quasi al mig del Penedès, està a prop de Vilafranca, i està una mica, doncs, des de... I tu estàs a Pax, que estaria una miqueta més avall, que quasi esteu tocant, diríem. Sí, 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 és el que comentava el Marc, ells estan a Vilobí, el Marc i l'Aranxa, jo estic a Pax al Penedès, però la meitat de la finca està a Pax i la meitat està a Vilobí, vull dir que, en principi, és el tros primer de Vilobí representa i ells estan a l'altra banda, no? Però vull dir que, en principi, més o menys estem al mateix lloc, vull dir, entre Pax i Vilobí, vaja, que és el que hi ha a la finqueta. I llavors, bueno, tu ets el més nou de tots, diríem, i quasi potser de més poca producció que hi ha, un dels cellers últims d'entrar dintre la missió d'origen Penedès, bueno, elabores vins i també elabores... aquest és el primer escumós que elabores, no? Que... Sí, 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 vull dir que... A veure, això... A veure, jo vaig començar el 2017, va morir el meu pare, llavors tenim una petita finca aquí a Pax del Penedès, i llavors vaig decidir, doncs... abans de venir un pare ja li vaig comentar de voler fer alguna cosa, no? Perquè ja veia una miqueta el malament que anava el tema de la venda del raïm i tot això, no? I això és un celler petit, molt petit que va comprar la finca el meu besavi el 1895 amb la masia i bueno, la finca que hi ha. I bueno, ell ja era comerciant de vi. I llavors és el que feia abans, no? Llavors abans es feia el vi doncs, amb les botes aquestes que comentaves tu de castanyer, aquelles botes grosses, no? Que encara n'hi ha 15 de... I llavors hem decidit doncs, fer una mica d'elaboració pròpia a partir del 2017. I bé, és el que comentes. Jo faig 11 referències, 10 vins tranquils i faig un escumós de clàssic penedès. I, bueno, en principi, doncs, clar, és el que comentes tu. Comences fort, eh? Que, bueno, comences fort. Amb 10 referències, 11 referències, tela, que... Bueno, el tema... Saps què passa? Que el problema és... aquí el que tenim més és Xarel·lo i Macabeu, no? Però, clar, després també tenim merlots, també tenim cabernets, tenim una mica de tot, i llavors també vols fer una mica monobretals de tot. Després tenim copatges, eh? Llavors barregem una miqueta els vins i fem, doncs, alguna referència amb tot una mica el millor que tenim. Llavors, clar, si sóc capaç d'acollir raïms a mà per altres bodegues molt grosses, no?, i que ens paguin els preus que ens paguen, doncs vam decidir, doncs, hosti, doncs seleccionem una mica les vinyes, són vinyes en bas, vinyes molt velles, i clar, encara conservem una mica les vinyes doncs, que tenim doncs, de 50-60 anys, i també la gent que ve d'Andalusia, i llavors, doncs, bueno, hi ha un lligam molt maco i amb la gent doncs, que ve i amb el que tenim aquí. I intentem fer el millor, bueno, el millor vi o escumós que puguem, no? I, bueno, llavors, tema d'elaboració, aquest està elaborat amb inoxidable o la primera fermentació amb inoxidable sí, i correcte. La segona, doncs, a l'ampolla. A l'ampolla i la criança es fa amb els cups que s'havien fet llavors fa 100 anys i tal. Doncs, bueno, entrem amb un cubell amb 8 botelles, baixem a baix el cub, fem la rima i una mica... És molt artesanal, és el que has comentat tu. Nosaltres, a veure, fem molt poques ampolles. Jo, en principi, faig més ampolles de vi, però en total, entre vi i escumós, no arribo a 10.000 ampolles. Vull dir que, a veure, estem parlant de molt poca cosa, no? I d'escumós, no ho sé si sóc poder el productor més petit del món amb escumós, em diu, no? Perquè 1.698 ampolles és molt complicat, no? Però clar, jo sóc... A mi m'encanta l'escumós i ho havia de fer, no? Però és el que dius tu, és molt poca cosa i llavors ho entrem amb el que et comentava,
amb les baixem a baix al cub, deixem les ampolles a la rima, i clar, de 6 en 6, i a veure, en total fem una rima de 1.500 botelles, aquest any de 2.000 botelles, estem parlant de rimetes petites, comparat amb rimes o allò que té... Com els robots que per aquí a prop fan rimes de 50 o 60 d'alçada i en fons que... i, bueno, superllargs. Bueno, una cosa, bueno, lo del cub, bueno, jo, bueno, ara explico, amb els escumós la idea sempre de la cava, del concepte de que fermenti a baixa temperatura, normalment sempre és per generar unes bombolles més petites, que dius, però per què es fa una escumós, no el poses a dalt, fermentarà més ràpid, però clar, les bombolles normalment són més grosses, i per això sempre parlem del concepte cava, perquè doncs, es creï doncs, una bombolla, doncs, tinguem una bombolla fineta, i tu, doncs, clar, tenies els cubs i ho has mirat de... Bueno, el cub representa que és el dipòsit subterrani, que deu ser, bueno, de la història de la Masia, diríem, que deu ser antic, i llavors allà es conserva la temperatura, i una temperatura constant per poder doncs, tenir una bombolla fineta. Correcte, sí, sí, Xavi. Clar, en principi, el que té el cub, el bo que té el cub, és que fa igual, quasi fa igual la temperatura a l'hivern que a l'estiu, no? Estem parlant de més menys 5 graus, no? Però a l'estiu, potser dius, hosti, pues, bueno, sí, s'està molt bé, però és que a l'hivern, dius, bueno, més o menys està igual, no? Llavors, que és la gràcia, no? És tenir un puesto, doncs, un lloc que emmagatzemi les botelles i no variï molt els graus, no? Clar, vull dir, això és una sort que clar, això, doncs, pues, si ho haguéssim de fer ara mateix seria impossible, perquè, clar, encaironar doncs, tot això seria impossible, perquè amb el que costaria no podríem pagar-ho, no? Però ja que ens hem trobat, escolta'm, doncs aprofitem-ho i, sí, sí, sí. I les posem allà baix i, bueno, pues les anem baixant com puguem i les arrimem allà, no? I bueno, aquest és xarel·lo i macabeu, meitat i meitat, més o menys. Sí, això és un 55-45. Això és un 55-45 de xarel·lo i macabeu. I ja t'he comentat abans que això són vinyes velles. A veure, estem parlant de molt poques ampolles. I llavors el que intentem és això, combinar doncs, el xarel·lo... Combino dos vinyes de xarel·lo, dos vinyes de macabeu. No? Dos vinyes de xarel·lo, que són el camp d'aviació i aquí davant de casa, que seria els ametllers. I després serien dos macabeus, que seria el camp del cuc i la plana d'enjant, que és el que dona nom una miqueta al celler. Mm-hmm. Vull dir que estem parlant de res, en principi estem parlant de 2.000 quilos de raïm. Vull dir que, clar, i agafats així de cada lloc. Són 2.000 quilos de raïm que collim en caixetes petites, que els seleccionem, que es preguem a mà, que clar, són vinyes en vas. Bueno, intentes donar una miqueta això, llavors, bueno, ho vinifiques, el que deia el Marc abans, ho vinifiques aquí a la propietat, que no són coses que compres al vi base, llavors, no, vull dir que, clar, si ho vinifiques tu... A veure, no, jo crec que es troba la personalitat aquí, amb aquest, correcte, el tastar-lo, i ja està, et va canviant a la copa, no sé si ho vull dir, nosaltres també estem fent servir aquesta copa una mica més grossa, i vas veient que li va molt bé, que dels primers aromes potser et sortia molta, com una poma més verda, ara s'està madurant, i està en boca, estem trobant pues, una bombolla pues, molt, molt fina, untositat i llargada, que també és una mica, vull dir, potser al principi sembla una mica estrany, perquè no és l'escumós que estem acostumats com a convencional, diríem, de que va, el cava bàsic, el cava normal, no ho és, diríem. Llavors et dona com... ara, a mesura que vas bevent, al principi potser et surtava, estaves trobant com una mica una sensació dolcenca, que és aquesta bombolla fina i una mica d'untositat i mantenint sequetat, però aquesta, podríem dir que no és del tot sec, bueno, ara dic així, però que aquesta entusiasme i aquestes ganes de beure fa que també tingui un punt de mala, però tenim ser un producte amb bastanta personalitat, que aquí diu, no, això és un cava, un escumós convencional. No, jo crec que es nota la feina que feu d'aquesta petita producció, diríem, correcte, sobretot de vinya, diríem. Sí, que... sí, no, la veritat és aquesta, no? Que molta gent a vegades que està acostumada a beure el típic escumós o el típic cava i tal, pues, clar, nota que és molt diferent, perquè... Però clar, jo dic, bueno, al final, el vi base són les vinyes més bones que tinc i intentes donar el millor producte que pots. Però vull dir que clar, la gent, a vegades, la gent que no li agrada a vegades el cava normal, li agrada molt. I la gent que li agrada doncs, el cava doncs, que té molt de sulfurós, que és molt àcid i tal, doncs no li agrada tant, no? Això seria més aviat com un xampany,
I poc convencional, de la nova generació també de xampanys, que també és la cosa de dir, ostres, vull que les bombolles em sorprenguin, doncs jo crec que... Bueno, i avui també és la conclusió una mica de que tastem moltes coses diferents, i que, vull dir, que tastem tres productes i que dius, molta gent diu, al cap a tot és igual, i al final aquí estem trobant un punt d'essència i un punt de diferent que també ens dona joc, que, bueno, clar, jo sempre és el que dic, el que passa que, bueno, costa, però jo fa 10-15 anys que tastava molts caves i a tots els trobava iguals, que estaves aquí a la botiga amb totes aquestes referències i et costava de recomanar. En canvi, ara m'ho passo pipa, diríem, perquè veus que hi ha, doncs, una diversitat i, bueno, aquí crec que és un clar, bon això exemple. És la gràcia, no? Això és la gràcia de cada un que té, pues, que té la seva vinya, que té el seu clos petit i tal, perquè estem parlant de vinyes i closos que no fan no arriben a una hectàrea, vull dir, estem parlant de dos jornals, un jornal i mig o dos i mig, vull dir que vull dir que són coses molt petitones, però intentes agafar el millor de cada vinya. I que després la gent diu, hosti, pues, collons, pues, li agrada, no? I aquesta sí, és la gràcia, no? Vull dir que clar, jo sóc, ja t'he dit, jo sóc una persona que m'encanta l'escumós, que i mon pare, doncs, també t'he de comentar una cosa, que jo amb els escumosos m'agrada molt que sigui així, un color així més transparent, no sigui tan, no tan allò, saps allò, un color molt grumós més bé. I tal, no? Sí, sí. Molta mania amb això, no sé per què, però vull dir, realment, és una cosa que el meu pare, que era una persona que li agradava molt, doncs, l'escumós, sempre, doncs, ho havia comentat, no? Llavors, intento que sigui diferent, però també que guardi una miqueta... La frescor. Aquesta frescor, aquesta cosa, no? Perquè, si no, a vegades, aquestes coses més carrinclones, més velles, més taronges, a mi, o millor amb els vins, doncs, li puc trobar, no? Però amb els escumosos no li trobo tant. Llavors... No, aquí d'aromes de criances pot dir que no se'n troben. L'únic que troba... Bueno, jo crec que també allò que et diuen una mica del xerelo que et porta l'anís, ara m'ha anat sortint l'aroma de fonoll, m'ha anat sortint, doncs, la poma, una mica la característica, doncs, que tindríem, doncs, aquí, doncs, amb aquest producte. Doncs, bueno, se'ns acaba el temps, haurem de deixar la riera que va cap al Foix i ens anirem cap a la Noia, diríem, que de la Granada cap a... Jo dic que és... Bueno, de la Granada seria tot els afluents del Foix, una mica que és el del Penedès, que tindríem, doncs, dos conques importants, que seria, doncs, la del Foix i la de la Noia, i ara ja ens anirem, doncs, cap a la Noia, cap a Gelida. Doncs gràcies, Joan, i un plaer. I, ostres, ja ens agradaria estar aquí al mig de les vinyes, eh? Vull dir, bueno... que està guapíssim i segur que ara ja és la posta de sol, que quasi... Sí, a veure, està molt xulo. I a més, sí, va, tinc el Roser aquí a la vora, vull dir que no sé si el que, veig. Bueno, està bé, ostres, que bé, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan. Molt bé, vinga, salut. Vagi bé, adéu. Doncs com comentava, doncs, això que estem ara voltant, i vull dir, el Penedès sempre diríem, jo us deia això, el Pont del Diable, fins... però sobretot hi ha dos conques, la de la Noia i la del Foix. Jo a vegades dic que, pues, una mica s'han fet com... La conca del Foix és una mica més plana que la de la Noia, però això ja... Aquí podríem estar discutint bastant, perquè, clar, jo només aquí anant fins a... Bueno, si volgués anar ara a Can Pasqual en bicicleta o a peu, doncs es anem trobant diferents torrents, o anar a Sant Llorenç, doncs hi ha un parell de torrents, doncs, que és un pujar i baixar que una mica fa que l'orografia, doncs, sigui, doncs, no sigui tot pla i, bueno, que no sigui tot super, super pla. Llavors, que anava a dir, però bueno, llavors també el que és molt important és també que s'ha anat buscant la personalitat de les vinyes, que també va haver un moment que, o això deia el meu pare, doncs deia, ostres, mira, quines vinyes més xules que han fet una explanació de terreny perquè així ens serà més fàcil de tractar amb el tractor, de poder-ho treballar, i llavors, doncs, aquí, doncs, bueno, hola, hola. Francesc, Noemí, està bé? Hola. Bueno, el que, bueno, anava explicant, doncs, això que dèiem, doncs, mira, que les vinyes, doncs, cada vegada, doncs, hi havia com una tradició fa 20 anys com de plantar Chardonnay, de plantar varietats de fora, que semblava que tot era el millor i que després, doncs, i també de fer grans explanacions per poder mecanitzar. El que passa que també això, doncs, és una mica dubtós, que també estem perdent una mica l'essència o la personalitat de cada territori, que dintre parlar de que
la conca del Foix doncs és una mica més pla, doncs això depèn, és relatiu, que en canvi, doncs quan anem cap a casa vostra, bueno, ara és que clar, els de Can d'Escriure miren, no, és que clar, estem a Vilobí pujant, que tampoc no és així, el que passa que hi ha hagut zones que s'han tendit molt a fer aquestes explanacions. Bueno, jo no sé cap a Gelida com ho teniu, bueno, vosaltres esteu entre Sant Llorenç i Gelida, m'imagino que és terme municipal de Gelida, però esteu tocant a la Riera. És terme municipal de Gelida i per mi, o sigui, la gràcia del món del vi és precisament, per mi, la gran diferència que et marca, la diferència entre un vi i l'altre, és el terrer del qual prové. Llavors, la gràcia del Penedès, per mi, és la diversificació de terrers que hi ha. Vull dir, per mi, la gran... O sigui, acabes de dir una cosa ara, de dir, ostres, jo fa uns anys, quan presentava un espumós, un cava, és que tots eren iguals. Per mi això, hòstia, va en contra dels meus principis. Per mi, la gràcia d'un vi i un cava, un espumós, per mi és que marca el territori d'on te ve. O sigui, per mi, un vi i un cava no és més que la interacció de tres factors, no? Que són l'home, la vinya i i el terrer. O sigui, i l'home, si jo me'n vaig a Vilobí, puc fer el mateix aquí que a Vilobí. En canvi, el producte de Vilobí serà molt diferent del que tenia aquí a Gelida perquè el terreny és el que marca la diferència, no? I per mi és la gran passió del món de la viticultura, no? Bueno, i obert a l'oxigen, bueno, que l'oxigen de Can Pasqual, bueno, hi ha oxigen, no? Sí. És l'oxigen de Can Pasqual i és un 100% xarel·lo i aquí estem amb l'etiqueta de Gran Reserva, que dintre, això vol dir doncs, que té un mínim de 30 mesos, que aquí estarem dintre la denominació d'origen cava, que et diu, doncs, 9 mesos, tots els caves són, quan hi ha l'etiqueta blanca vol dir que té un mínim de 9 mesos, després estaríem amb un reserva que és a partir de 15 mesos, i quan hi ha el gomet negre, bueno, doncs això vol dir que té més de 30 mesos de criança. Bueno, aquí estem parlant d'un 2013, o sigui que té bastanta, molta més criança que el que et diu un gran reserva. Exacte. I bueno, que sobretot vosaltres el que sou pagesos, diríem, no? Que vull dir que és... Quan l'altre dia vam estar parlant d'avui, diu, no, Francesc des de les 6 que està voltant, dic, clar, vull dir, i aquests dies m'imagino que toca matinar bastant, que hi ha força feina. Exacte. O sigui, és el que tu dius, Xavi. A veure, a casa som 15 generacions de pagesos i les que tingui record jo, les 4 últimes, doncs hem fet vi i hem fet cava, no? Però el que sí que ens apassiona és el món de la viticultura, no? I per això, el que et deia al començament, aquesta identificació total entre el producte i el seu origen a la terra, no? O sigui, tu pensa que nosaltres, bàsicament, tenim tres referències, que són un 100% xarel·lo amb vi, un 100% merlot amb vi negre, amb bota de castanyer, per el que dèiem abans de tornar als orígens, i aquest cava, que de fet és un repte, és un 100% xarel·lo, sense... Vull dir, va ser un repte de veure què pot donar el xarel·lo ell sol per fer un cava, no? I sempre tenint al cap... o sigui, quan jo treballo la terra, m'imagino l'ampolla on te va aquell raïm, no? Per mi és el... O sigui... el raïm del qual està fet aquest cava està pensat perquè aquell raïm ha d'anar dins d'aquesta ampolla, perquè aquell terreny és el més idoni per fer aquest cava, i l'altre terreny que tinc és el més idoni per fer aquell vi, i li faig el cuido tan bé com sé per potenciar-li les seves virtuts. Bueno, aquí ja... Bueno, el xulo, que estem en un altre registre del que hem tastat abans. Bueno, que llavors aquí, doncs clar, el color és una mica més pujadet, estem, però, bueno, però res, sense... Estem parlant d'un 2013, que sempre, bueno, com dèiem, això de la data de desgorç, del tiratge, representa que sempre quan parlem del 13 vol dir que s'embotella l'any següent, normalment, que seria, doncs, del 14, i llavors estaríem 14, 15, 16, 17, 18, 19, i estaríem, doncs, bueno,
que estem amb 6 anys i mig o 6 anys... Cinc i mig, 60 mesos, una cosa així. Que estaríem parlant ja amb una llarga criança, però per això té aquest color, però després l'olor és... Però normalment quan hem llargues criances estem parlant que et surten aromes doncs, de fruits secs, de llevats... Jo aquí tampoc, vull dir, està finet també. Amb aquesta copa, amb aquestes copes més grosses t'ajuden a que no es noti tant els aromes de criança. Surt una mica nota de regalèssia, que podria venir o de torradets, que vindria de la criança, que pues, bueno, també bueno, la poma, aquest vegetal que dèiem, però que ha anat madurant i trobant aquesta mica de regalèssia que tant, bueno, o de torrats. Bueno, seria una mica el que aniria trobant jo amb aquest producte que el diferenciaríem dels d'abans. Vull dir que tots tres no s'assemblen, bueno, no s'assemblen en res. Sí que tenen un tronc, però cada un té la seva... Per mi tenen un punt en comú i que em permetin els meus dos companys, que és que els tres estan fets amb el màxim d'amor possible. Vull dir, perquè sentint a parlar els dos companys, ja ho captes, no? I el fet diferencial d'aquest és el que t'he dit. Va ser un... O sigui, què penso jo? Quin és el cep que més expressa el triangle on estic jo, que és Sant Sadurní, Gelida, Sant Llorenç, Masquefa, tot aquest sector d'aquí, no? Per mi, el cep que millor s'adapta aquí és el xarel·lo, no? Hem parlat de la versatilitat del xarel·lo des d'un vi jove fins a un cava amb gran criança, no? Doncs per mi va ser dir, ostres, a veure què és capaç de fer el xarel·lo amb un cava monovarietal. Llavors, jo, quan el vaig fer el 2013, també t'haig de dir que va ser un any molt afortunat, perquè dic, hòstia, la força del xarel·lo, el cos del xarel·lo, el tinc assegurat. Jo el que vaig a buscar és aquesta llarga criança, aquesta finura, i això ho vaig buscar seleccionant la vinya que em donava una acidesa espectacular aquell any. I, bueno, doncs així vam parir aquest xarel·lo, 100%. Però la bombolla, bueno, ja ho veieu, que és molt fineta, és fina, però al mateix temps té frescor, l'acidesa és fresca, que, bueno, no podríem dir que... Perquè ens diu que és del 2013, però podríem pensar, doncs, que és molt més... Vull dir, que és més jove, que van sortint, doncs, aquests aromes, doncs, de llevat o dels torradets aquests que estan frescos i... Això sí que ho teníem clar, que, o sigui, el teníem pensat com un cava de llarga criança, però no que per això se'ns fes un cava pesat o passat. Vull dir que per això vam buscar, ja et dic, una vinya que estava amb unes acideses molt altes per poder-li donar aquesta frescura al llarg del temps. No, està molt bé. Bueno, està xul. I llavors, bueno, també el que comentàvem, bueno, és que amb aquest també es va notant, doncs, és totalment sec, bueno, no m'hi he mirat, però bueno, és brut nature. El que passa que et va donant suavitat, una mica com també trobàvem amb el d'abans, que no notes la sensació de sequetat, sinó que és amable i que et va, bueno, que es va sent fàcil de veure aquí, que, bueno, això no passa res, eh? Exacte, problemes tècnics. Molt bé. Doncs, perfecte, doncs moltes gràcies, que, bueno, ja encantats de parlar amb vosaltres, de conèixer, doncs, una mica el celler, bueno, també un dia ens aproparem, és molt fàcil d'anar-hi, vull dir que aquí sí que no hi ha pèrdua, he estat sortint a l'autopista de Gelida, anant cap a Sant Llorenç, i vull dir, passes pel davant, hi ha una curva bastant forta, que és allà on és Camp Pasqual, i les vinyes, doncs, quasi tocant el riu, que vull dir que... Exacte, i a mi, o sigui, quan s'acabi tot això del confinament, i fins i tot, vull dir, la vinya pots fer visites respectant les distàncies, vull dir, a mi m'encanta parlar del meu producte a peu de vinya, vull dir que és on millor s'expressa tant el que ho fa com el territori, no? Sí, que esteu, i que hi ha una gent al darrere, vull dir, darrere d'un producte doncs hi ha algú que ho ha fet i que està cuidant les vinyes, també és una mica el que avui ens estem trobant. Ah, una pregunta, per què el nom d'Oxigen ens pregunten aquí? Sí, és, mira, com et dic, vinc de 15 generacions de pagesos aquí a Camp Pasqual, des del 1531. Llavors, sí que doncs, jo des de crio doncs, feia, com el company d'abans, el Joan, doncs, vi doncs, perquè altres embotellessin, no? Feia vi base.
I ja des de petit tenia el cap fer el meu vi, fer el meu cava, no? Però, coi, portar la vinya però porta prou feina. I llavors ens va ser el 2010, que juntament amb el conèixer la meva dona i tal, doncs vam dir, va, fem el pas, no? I va ser, doncs, el tornar a agafar aire, el reinventar-te, el fer el pas endavant, per això, doncs, es diu Oxigen. Molt bé, guai. D'aler fresc, de digue-li com vulguis, un pas endavant, no? Però clar, no deixa de ser de Can Pasqual, eh? Vull dir, això és el que... Bueno, també també és una cosa que des de casa intentem, no? O sigui, intentar compaginar la tradició de les 15 generacions amb posar-te al dia. Vull dir, ni una cosa ni l'altra per elles soles funcionen. Vull dir, has de mirar d'ensemblar les dues, no? Tradició i innovació. Molt bé. Doncs, bueno, moltes gràcies, Francesc i Noemi, que està per aquí al darrere. Gràcies a tu. És una experiència nova que estem vivint i que crec que és maca i que, bueno, anirem repetint. O si no, algun dia us vindrem a veure i farem dentetes als altres de com estan les vinyes i així. Molt bé. Quan vulgueu. Moltes gràcies. Jo encantat de rebre-us entre vinyes. Molt bé. Gràcies, Francesc. Vinga, Xavi. Salut. Salut a tothom. Doncs, ja ho veieu, doncs... Aquí estem, doncs, hem tastat tres escumosos. Jo crec que tots són diferents. Ara tornem... Bueno, jo, clar, perquè estic pendent de la càmera i no puc... Però, bueno, ara... I m'he fet una mica de descontrol entre les copes, però la idea és una mica tornar a recuperar tots els escumosos que hem anat tastant. I jo crec que han anat canviant, que són aquelles coses que normalment no es parla de la diferència d'escumós. Sempre en bici que donem com més valor, doncs, amb aquest... Bueno, més valor a la diferenciació, que s'obrin, i aquí doncs, també ho anirem veient. I per qui digui que les bombolles són avorrides o que només s'han de veure el dia de Nadal pels postres, doncs el que es perden, diríem, perquè crec que té doncs, un bon joc i que ens ho, bueno, que estan xules i encara podríem estar tastant molt, molt més i podem, doncs, compartir i veient diferències. Vull dir, aquí es pot dir que ens hem centrat en Macabeu Xarel·lo amb els dos primers, aquest segon només Xarel·lo, que seria buscar la identitat i una mica és el que importa, que quan anem amb una ampolla d'escumós del Penedès, un cava, un corpinat, un clàssic penedès, que podem veure l'essència una mica del territori. Tot i que a mi també m'agraden els escumosos de Chardonnay, els de Pinot Noir, altres coses, però bueno, també una mica és buscar el territori, també quan volem coses una mica més innovadores, doncs anar per trobar aquesta cosa més innovadora. Doncs, bueno, ja acabem, el temps se'ns acaba, això és molt, molt limitat i jo ja d'escumós aniria parlant molta estona. I és una mica pensar que és el tercer tas que hem fet, que ja donem per acabat el Viart 2020, que havíem de fer la fira, havíem de fer un tas molt més amb un dia sol, però al final, mira, ha durat 3 setmanes que hem estat fent doncs, aquests 3 tastos i que bueno, jo m'hi he passat molt bé, m'he sentit molt a gust amb vosaltres i bueno, a continuar. Potser ens haurem de plantejar de fer alguna altra sessió o alguna altra cosa, però bueno, ja anirem pensant i d'anar disfrutant doncs, de més vins des de casa i si no, doncs, agrupats, però bueno, també això d'estar a 2 metres de distància d'estant també és una mica, no és tan maco, eh? Vull dir que també aquí m'imagino que alguns esteu al sofà de casa i esteu la mar de bé. Doncs bueno, ja heu vist que bombolles no n'hi ha, però sempre les bombolles es troben a la boca. Vull dir, l'ideal és que la bombolla sigui petita i que faci bombolletes, que se'ns vagi fent, que es vagi xiu-xiuejant, no fent xup-xupa a sobre de la llengua. I una mica és el que et desitjo, bueno, desitjo que jo em trobi amb un escumós que les bombolles em durin i que em vagin fent bombolletes a sobre de la llengua sense ser dures. Jo crec que avui els tres ens ho han fet perfectament i ens han vingut ganes de veure'n molt més. Doncs, bueno, moltes gràcies sobretot a l'Ajuntament doncs, de Sant Llorenç per haver fet això i als nous cellers que han participat doncs, en aquest projecte divertit, que era la primera vegada que ho fèiem i crec que ha anat molt bé. Doncs, moltes gràcies i direm fins l'any que ve. I, o si no, aviat a veure si ens pensem alguna altra cosa xula. Salut!